Bon dia a tothom, avui ens hem reunit tots en aquest bonic i preciós camp de Corea per escoltar les respostes de BTS a algunes preguntes que han enviat els fans. Sí, com podeu veure sóc l'actriu de la pel·lícula Paràsits. No em pregunteu qui és el noi del meu costat perquè no en tinc idea, tot i així és molt simpàtic. Com podeu veure hi ha molta gent important entre nosaltres, a part dels 7 nois tenim el president de Corea, gràcies a la seva presència la gent no utilitzarà les mascaretes per subjectar la papada. Abans d'escoltar-les, si us plau aixequeu-vos de les cadires per honrar l'himne català. Moltíssimes gràcies per aquest emotiu moment. Sí, és cert, l'he escoltat moltes vegades però sempre surt la llagrimeta, oi que sí? D'acord doncs, ara sí que ja prosseguirem en donar pas als nois que han fet augmentar l'economia coreana i baixar la de casa les fans i els seus moneders. Si us plau, BTS podeu aixecar-vos i pujar a la tarima. Merda, el Jungkook és al lavabo una altra vegada. Namjoon tot estressis. Moltes gràcies per aquesta càlida benvinguda. Soc en Kim Namjoon, el líder del grup i el futur president del país. Bé, primer de tot m'agradaria agrair la col·laboració del nostre estimat president per acceptar la nostra petició. Efectivament avui som aquí per contestar preguntes dels fans. Bé, si em disculpes un moment, jo he vingut aquí a la força. M'han interromput durant la última pel·lícula de Marvel, com sabeu una obra d'art com aquesta no es pot tallar enmig, malauradament ells ho han fet i m'han desconnectat el televisor, concretament en Suga, no m'han deixat madura si us plau. Ja hem parlat sobre aquest tema a casa si us plau, Jungkook comporta. No es tracta de madurar Jin. Tu no saps el que és treure una pel·lícula d'aquestes magnituds a la meitat. Namjoon, si us plau continua. Com anava dient, la primera pregunta va dirigida a en Yeonji. Yeonji, de veritat ets un gat? Sí, hola a tothom. Pareu de dir que sóc un gatet, perquè no ho sóc. Heu vist The Chuita o necessiteu alguna cosa més dura per demostrar que sóc un bad guy? Nena, estic boig per a tu. Em passo els dies. Passem a la següent pregunta. Fuet, secallona o llonganissa? Llonganissa, m'agrada ben fina i sense pell. Jo prefereixo el fuet. Jo també un bon tall de fuet m'alegra la vida. Jo si he de ser sincer la secallona no m'apassiona gaire, llavors refereixo la llonganissa com en Jin. Jo sóc fan de la secallona, ho sento a tots. Jo esquemo menjo tot, és igual quina de les tres coses sigui. Per un no és tot el mateix? Trio fuet, per dir alguna cosa. Quina és la vostra orientació sexual? Si hem de ser sincers, a mi m'agrada un bon tros d'home en una boca. Són tots heterosexuals. Però no som per res del món bisexuals o gais. Yeonji, el sopa llavors és mentir. Sí, si som heterosexuals de tota la vida. Existeix l'heterosexualitat? Cançó de reggaeton preferida? Perdoneu, però, nos letres com a bons catalans, escoltem música de la terra. Per exemple els taiomes o oques grasses. Vaja, el que escolten els parrofles. Bueno, jo he de dir que una mica de reggaeton sí que escolto, però el reggaeton del bo, el que no discrimina a la dona i la presenta com a un objecte sexual. Aquest no gràcies. Sabeu què és Wattpad? Ara, no em sona pas això. Vosaltres en sabeu alguna cosa d'aquest nom tan estrambòtic? No, Jungkook, no em sona gens aquesta paraula. Però si tu tens un compte de Wattpad, te la vas crear amb mi que et vas posar a Eco, que és real. Calla. XXXXXXT. No li feu cas, això ho va veure fer en i a un tant. Qui la té més gran? Esdjacacajst. Aquestes preguntes no han passat per cap filtre pel cabell, oi? Namjoon, si us pleu deixen contestar, ja sé que no podem donar informació personal però... és en Jin.
Jo de fet tinc la segona habitació més gran. No Jungkook, la pregunta es referia al nostre Jin. Calla si us plau. Teniu crus? Qui? La resposta que em fa dir el Van PD és que no tinc crus, tot i així, si em disculpeu, tothom sap au el meu cru és el Kim Namjoon. Jin. Para que em poso vermell. El Namjin és real, efectivament que ho és, no ho podíem amagar més. Jo també vull confessar una cosa. Opa, ara no és el moment. Yeonji, si us ho deixen parlar. El sopa també és real. Mare de Déu, si us plau no li feu cas, és tot mentida. Espera que... Yeonji, llavors ahir a la nit, Jimin. No, Yeonji, a què es refereix si es pot saber? A res. Namjoon, podem passar a la següent pregunta si us plau? Sou independentistes? 아니요. 사실 우리는 카탈루냐 정치에 대해 알지 못하기 때문에 그것에 대해 언급할 수 없습니다. 제가 말하고 싶은 것은 카탈루니아는 매우 아름다운 문화와 아름다운 언어를 가진 땅이라는 것입니다. 만세 카탈루냐. Bé, fins aquí les preguntes. Sentim el desordre i la inapropietat d'alguna d'elles. Podem dir que si t'ho has passat bé pots donar un m'agrada i seguir-me a Instagram. També subscriu-te a YouTube i mira el TikTok, que hi ha vídeos molt divertits. Si no ho fas prohibiré les actuacions de K-pop a Catalunya i a Espanya. Us vigilo. Moltes gràcies i fins una altra. Adeu.